Hola, bona tarda, Carallonètics. Estem aquí a Barcelona Activa davant d'Anna Basso, una de les responsables del projecte Unique Visitors. Hola, molt bona tarda, Anna. Bona tarda. Abans de començar l'entrevista, per anar situant a les persones que ens segueixen en el nostre blog, ens podries fer 5 cèntims de qui és Anna Basso? Doncs jo soc del Brasil, ja vaig venir aquí a Barcelona fa 9 anys per treballar en cultura i aquí he començat a treballar en cultura i internet i sempre estic buscant aquesta mena de pont entre el món de la cultura i el món de la internet. Sempre, com que conec com funcionen les eines que s'apliquen a e-commerce o webs, doncs veig que també a la cultura, encara que s'està millorant molt els últims anys, igualment està una mica enrere a l'última tecnologia que s'està aplicant en altres sectors i és això que m'interessa, és intentar trobar el punt on s'arribi a les mateixes condicions tecnològiques que tenen altres sectors. Com va sorgir la idea d'Unique Visitors i amb quina finalitat? Doncs era això, no? Pensàvem que amb internet normalment, quan fas una reserva d'un restaurant o d'un hotel, sempre llegeixes les opinions dels altres visitants que han anat allà abans. Aleshores, quan vas a un restaurant que no coneixes, potser has llegit ja les recomanacions d'altres persones que ja han anat allà i que t'han recomanat demanar un determinat plat, a no demanar un altre. Doncs això és que pensem que en el món de la cultura moltes vegades aquesta mena de recomanacions socials no les estem treballant tan bé com a altres sectors. Com ha evolucionat el projecte des de l'any 2008 fins ara? Doncs que sí que vam començar fa 2 anys i en aquests 2 anys que va començar com a una idea, vam fer una primera iteració i quan parlem de projectes tecnològics és molt difícil encertar la primera. Aleshores fem un prototip i el posem en el mercat i mirem si això, quins errors, quines coses podem aprendre per millorar. I hem fet 3 iteracions diferents i aquesta és la que realment considerem que està preparada. Ja hem après amb les altres i ja pensem que aquesta és la bona. Molt bé. Com a emprenedors que sou, veiem que esteu ubicats aquí a Barcelona Activa. Quins són els requisits per poder tenir un espai aquí? Aquí passem per un filtre que hem de presentar un pla de negoci, hem de presentar un recorregut, què és el que hem alcançat quan hem estat treballant, però també hem de ser una empresa de nova creació. Jo crec que són aquests els requisits. Has de ser una empresa de nova creació, d'estar en els primers 3 anys, com a màxim, em sembla, i has de passar presentes la sol·licitud de que vols entrar, et demanaran un pla de negoci i que omplis un formulari. A partir d'aquest formulari, ells, quan reben això, fan una primera selecció i la segona selecció és després amb una entrevista. I vam fer una entrevista amb 5 tècnics, em sembla, que estaven i la vam fer l'any passat, fa 1 any que estem. Com ha estat la rebuda d'aquesta iniciativa pel públic que ha visitat els museus? Estem començant, ja no fa gaire que hem publicat, però està molt positiva la rebuda de les nostres, tant per als museus que presentem i amb el MNAC, amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, amb qui estem treballant, tant per als professionals dels museus com per les persones amb qui coneixem, que presentem l'eina, que comencen a utilitzar, i també anem rebent alguns correus, alguns missatges d'usuaris i els anem coneixent també i de moment bastant bé. Hem vist que a la pàgina web hi ha un apartat anomenat Conèixer els nostres principals curadors. Ens podria dir què significa? És que Unique Visitors
als museus normalment hi ha aquesta figura que és el comissari, el curador. És la persona que decideix què és el que és més important, què és el que posarem en exposició, perquè els museus tenen un fons que és 10 vegades el que veiem. Tenen uns arxius amb moltes obres que poden ser pintures, escultures, gravats, dibuixos, fotografies, i que els tenen arxivats. I hi ha una figura que és un conservador, un comissari, un curator, que és el que és responsable de triar quines són les obres que es posaran en exposició. I nosaltres hem pensat que quan fas una recomanació també estàs fent una selecció de contingut, que és el que trobes que és més interessant per als altres. I aleshores és aquest el terme artístic que volem fer servir, perquè és precisament això que estem fent. Estem fent de comissaris del museu, estem fent de curador als usuaris que creen continguts. Quina és la ruta que ha estat més seguida? Tenim 2 rutes que són les més seguides, una és en anglès i una en castellà. La que és en castellà és la ruta dels gossos. Són els gossos del Museu Nacional, són Los Perros del Menac. I aquesta ruta és molt interessant perquè és una ruta per nens, però que jo la trobo interessant per adults també, que parla de com el paper dels gossos va evolucionant segons passa el temps, des del romànic medieval fins al modernisme. Aleshores estaven, al començament, quan eren a l'època medieval, doncs els gossos estaven una mica marginals a la societat, no estaven inclosos, però que amb el pas del temps vam incorporant la figura d'aquest gos en els quadres i ja arriba la modernitat, que l'artista modern té un gos dins del seu cotxe personal i el gos viatja com si fos un altre membre de la família. És molt xulo perquè és així que veiem els gossos avui, que són membres els que tenim gossos a casa, doncs que els gossos són part de la família ja. I la que és més visitada en anglès, la ruta més consultada en anglès, és una ruta de còmics medievals, que és molt bona també és infantil, però que també la trobo interessant per dies d'avui, que parla com els retaules gòtics i romànics, doncs aquests retaules tenien una estructura de quadres com si fossin còmics, perquè volen fer una narrativa d'una vida d'un sant, d'un personatge, sense ensenyar les imatges, amb imatges sense text, perquè la gent a l'època medieval no sabia llegir i ho feien així, feien amb una imatge una escena per quadrat, igual que les vinyetes dels còmics. Quin és l'abast del projecte? Penseu col·laborar amb altres museus o centres culturals? Sí que volem créixer, estem intentant treballar per poder incorporar altres museus. De moment tenim tota la col·lecció del MENAC, del Museu Nacional, i ja estem treballant per intentar tenir un altre museu abans de l'estiu. A veure si... Teniu constància d'algun projecte similar dins i fora de l'estat espanyol? Un projecte similar a l'estat espanyol. Dins i fora. Dins i fora. Hi ha un que és molt conegut, que es diu Google Art Project, que és de Google. Aquest no és tan semblant, no és tan igual que el nostre projecte, perquè barreja, no? Fas col·leccions, fas la col·lecció, però també crees una narrativa a partir de les obres. No està pensat perquè després una persona vagi al museu i ho pugui seguir, però que sí que és així. I dins de cada museu ho estan treballant també per fer-ho. El Museu del Prado, ara a la seva web nova, té un apartat que es diu Mi Prado, i allà els visitants del Prado poden crear les seves col·leccions privades també.
al museu. Com manteniu el projecte econòmicament? El projecte el mantenim, el vam desenvolupar amb el Creatifi, que és un Creatify, una beca que vam rebre d'una beca europea, i ara estem a punt de començar a comercialitzar-ho, però estem en aquest procés. Us heu trobat alguna ruta que no hàgiu pensat per un contingut impropi? Ens feia molta por que algú pengés un contingut impropi, i hem posat uns botons que diguin contingut impropi, avisa'm si trobes que aquest contingut és impropi, notifica. I ens vam trobar que no, que de moment ningú ha publicat cap ruta que tingui un contingut ofensiu o que fos que estigués en contra dels drets d'autor d'algú. De moment, la gent que ho està fent servir està sent bastant responsable. És una bona sorpresa. Ja està. Doncs moltíssimes gràcies, Anna Basso. Si vols recordar a les persones que ens segueixen quina és la pàgina web del projecte perquè puguin crear la seva ruta? Sí, entreu a www.uniquevisitors.me. Ja posareu també per escrit, no? Perquè és difícil de dir-ho, però entreu i qualsevol persona pot crear la seva ruta i mirar les rutes dels altres, que estan molt bé, i allà també feu-nos arribar el que penseu de l'eina. Doncs moltíssimes gràcies i ens trobem en els museus, concretament en el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Moltíssimes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres.